Molt bé, doncs farem ara el laboratori que té a veure amb la regressió lineal i logística amb el PyTorch, que és el tercer dels laboratoris d'aquesta sèrie que estem fent pel curs de gestió i distribució de senyals audiovisuals. Comparteixo la pantalla. I ara. Us faig primer una petita introducció de com va la pràctica. Primer de tot, recordar els conceptes que avui treballarem. El primer de tot, el concepte de la regressió lineal. Recordeu que regressió lineal vol dir predir uns valors de sortida, en aquest cas és un únic escalar, un vector Y de dimensió 1, amb un model que el que suposa és que hi ha una regressió lineal entre els valors d'entrada i els de sortida. Aquest és el cas que estic ensenyant, és el cas més simple de tots, en els quals la d'entrada té una única dimensió, de sortida una única dimensió, per tant, puc pintar aquesta relació lineal com una línia recta entre X i Y. El que farem serà, a partir d'unes quantes mostres d'entrenament que tindrem, estimarem la pendent i el biaix de la recta, aquesta recta que veieu, en aquest cas que veieu aquí, però gràcies a que això s'ajusti a les dades que tenim. Això seria el problema de regressió lineal. En el cas del PyTorch, això es pot fer a partir d'un tipus de capes que es diuen linear. Vale? Li poses la dimensió de les dades d'entrada com a primer paràmetre i la dimensió dels paràmetres de sortida com a segon paràmetre. Si després de fer la regressió lineal li poseu una sigmoide, una funció d'aquest estil, que tendeix cap a 1 per valors positius, tendeix cap a 0 per valors negatius, està centrada en 0, llavors això s'anomena una regressió logística, perquè ara aquest tipus de regressió està pensada per, més aviat, està encarada per resoldre problemes de classificació, en concret, en problemes de classificació binària, en els quals, per totes les nostres entrades, volem mapejar a valor 1 o a valor 0. En el PyTorch, això es podria implementar. Una forma de fer-ho és fer, tinc una capa lineal, que seria aquesta part del perceptró, la dimensió lineal, i a continuació una sigmoide. Llavors, en el codi hi ha un parell de coses que us avanço, però després els comentarem, però són potser els més estranys. Val? Primer de tot, veureu que hi ha un punt al qual hi ha un bucle for, i hi ha una operació que es diu zip, val? Quan fa un zip entre dos tensors de dades. Quan fa el zip, el que està fent és anar iterant per cadascuna de les dues tensors o llistes de forma simultània, val? Com prenent parelles. Va molt bé quan tens això. Fas entrenament supervisat, tens les teves dades d'entrada, les teves etiquetes, i el que vols és anar iterant agafant la X i la Y, la X a Y. Llavors, una forma de fer-ho és amb aquest operador zip, que em permet iterar de forma simultània i sincronitzada entre diferents llistes. Per altra banda, també veureu que, malgrat que l'altre dia us vaig explicar que el PyTorch té una forma d'utilitzar les funcions de pèrdues i tota una sèrie de llibreries, veureu que, a banda de tenir les llibreries que us vaig explicar, crec que us l'hauria d'ensenyar, teníem aquí, les clavo ràpid, sí, eren aquestes. A banda de tenir totes aquestes llibreries, el PyTorch té una forma de treballar que es diu funcional, que el que fas és, defineixes com un punter a la funció. O sigui, que fas és, allò d'assignar un valor a una variable, que fas és, en una variable, li assignes un punter a una funció. Llavors, amb aquell punter a una funció, que això, veureu, ho farem típicament per a les funcions de pèrdues i de cost. Val? Tindrem una variable que es dirà cost, em sembla, i assignarem li donem un punter a una funció d'aquestes de pèrdues i després en el codi sempre creem cost, no sé què, no sé quantos. Però la definició la farem així, assignant cap a un punter a una funció. Quan assignem punters a funcions, això s'anomena el tipus funcional. Val? Veureu que té una mica de... potser funciona una mica exòtica, però no sé fins a quin punt heu fet punters a funcions, però és la forma que té el PyTorch de treballar amb punters a funcions. Suposo que heu fet punters amb variables, a funcions no estic segur.
Però bueno, quan surti us ho, ja ho destacaré, val? Però són potser les coses més, més estranyes de codi que avui, veurem. Molt bé. Dit això, podem anar al laboratori. Com sempre, aquí teniu la, la llibreta. Deixem comprovar que la, veieu bé. Bueno, sí, la teniu aquí. I aquest és el vostre to-do, que està en blanc. Per tant, el que hauríeu de fer és fer-vos una còpia per la vostra unitat i jo tindré una altra versió llibreta que li diré live, on aniré escrivint. I ara la posaré en pantalla. Sí, si la perdo, no sé si tant. I anem a fer el live. Que és el, mateix que el vostre to-do. Només ara mateix és exactament igual que el vostre to-do. Bé, bueno, menys les fotos del principi, de fet. Però vaja, la resta és igual. Sí? Som-hi, faré la font una miqueta més gran. L'altre dia la teníem més gran. Jo no tinc accés a, la pràctica. No us entra. Vale, estàs... Jo... Has entrat a la... amb el teu compte de l'UPC? Ah, vale. Jo estava intentant accedir des del Classroom. ¿Sabes? En, la parte de Labs. Sí, sí, ara mateix hi ha l'enllaç en el... aquí. Vols que posi l'enllaç aquí també? Puc fer-ho. No, bueno, si no, lo busco. Crec que el que vols és que, faci, que ho posi a l'enllaç. Vale, vale, vale. Voy a... No passa nada. Ja està, lo abro desde de la presentació, no? Sí, pots fer-ho, com vulguis. Pues ja està. Gràcies. Cap problema. Ho suposo aquí i ja està. Però vaja, és apuntar al mateix lloc tot. Vale. Sí, algú més té problemes? Entenc que si ningú més es queixa, vol dir que la cosa va bé. Molt bé. Doncs veureu que la pràctica té dues parts. Una part, la primera part la fem la regressió logística i una segona part la qual fem la... Ah, perdó, primera la regressió lineal i la segona la regressió logística. Molt bé, comencem important les llibreries que necessitem, el PyTorch. NumPy és aquella, llibreria que ens permet com treballar amb, matrius i Matplotlib, veureu que al final ens permetrà fer gràfiques. A més, per tal de poder veure les gràfiques en pantalla ràpidament, cal fer aquesta, petita crida de Matplotlib inline. Molt bé, anem a definir un problema. Treballem avui també amb una base de dades, anem a dir que, és de joguina, que és un... Bàsicament, el que intentarem fer és, primer tot, crear una base de dades a partir d'una resolució que nosaltres sabem i després el que farem és li demanarem al sistema que, aprengui, que esbrini quina és aquesta relació lineal. En concret, el que farem és dir, mira, nosaltres sabem que les nostres dades, o generem dades, a partir d'aquesta fórmula de dir els valors de sortida són 5 vegades el valor d'entrada més 3, i una relació lineal. Llavors, aquesta relació, en lloc de fer-ho així directament per diferents valors de x, el que farem serà a nivell de... sí, farem aquesta relació a nivell de x, però li, sumarem un soroll que distorsionarà la forma de la recta. Per tant, el que tindrem serà una relació lineal i de x que seguirà aquesta fórmula lineal i, a més, una distorsió, els valors es mouran seguint una... les mostres que extraiem d'aquesta distribució de soroll. Bueno, que això ja he explicat el que era, però bàsicament, el que, en el fons, aquí el que estem demanant al sistema és que acabi estimant aquest,
aquesta pendent de 5 i aquest biaix de 3, que és el que nosaltres veurem que no li direm. Val? Però insisteixo que ara el que estem fent és generar les dades d'entrenament. Llavors, en concret, què farem? Direm, aquí posem, volem generar 200 mostres d'entrenament. Aquestes mostres d'entrenament a nivell de X, el que farem serà que vagin, si que tinguin un span, és un ventall de valors, un marge de valors de 10. Val? En concret, utilitzem aquesta funció rand, que fa valors aleatoris, genera, crec que és entre 0 i 1, em sembla, però el que farem és multiplicar-ho per xpan, no recordo si entre 0 i 1 o 1 i menys 1, ara de fet ho veurem ràpid, però el multiplicarem per 10. I aquí tindríem els valors x sense el soroll, els valors de l'eix x. Després generem el soroll. Aquí, per exemple, la funció rand n, recordeu què volia dir això, de rand n? Recordeu que hi ha un rand i un rand n. Val? Recordeu la diferència entre un i altre? Quin tipus de distribucions treien en un cas i un altre? Perfecte. Bueno, la resposta és random gaussià, però la resposta de random gaussià quin és, el rand o el rand n? Si teniu dubtes, el que heu de fer sempre és agafeu això, ho poseu aquí a la cerca i ja està. I cerqueu. Sí? No trobareu la informació. Val? Recordeu que l'NP vol dir que és una funció del paquet NumPy. Si, per exemple, si mai teniu un dubte, randen es dieu retorna les mostres d'una distribució normal estàndard, per tant, de la gaussiana. Per tant, què estem fent aquí per generar les dades? Agafem, per tant, aquesta és la uniforme. Ara ja que hi som, que abans he preguntat que no sabia si era entre 0 i 1, ja ho fem. Fem-ho bé i busquem el pendent d'on ho treu. Entre 0 i 1, vale? Veieu? I crec que l'1 no el treu mai. Està aquí. Molt bé, doncs ja sabem. De 0 i 1, i com que multiplica per aquest valor, el 10, em sembla que era, quedarà escalat, aquest xpan. Per tant, aquests són els valors x que generem. I el que fem és multiplicar per 5 els valors de x, sumar-hi 3 i després sumar-hi el soroll gaussià que hem creat. D'acord? Ara tinc aquell moment que el sol m'està arribant a la cara, per tant, us deixo que llegiu això mentre vaig a baixar la persiana. Disculpeu un momentet, sisplau. Val, perdó. Molt bé, seguim amb el laboratori. I ara que ja tenim les dades d'entrenament generades, podem començar a construir el regressor lineal. Llavors, penseu que és un regressor superfàcil, només té dos paràmetres, la pendent i el biaix. I, de fet, utilitzem aquest mòdul de xarxes neuronals de PyTorch, malgrat que es podria fer de formes més simples, però aquí l'important és que veiem la metodologia. Llavors, quan feu un mòdul d'aquests de PyTorch, el que està molt bé és sempre seguir com un model, una estructura que repeteix sempre i que, de forma molt ordenada, definir com són els components i què s'ha de calcular quan li passem dades per fer la passada endavant bàsicament. En concret, què farem? Tindrem un mòdul init, al principi,
en el qual definim els components d'aquesta classe i després tindrem una funció que direm forward, que sempre hem de definir i on direm quines operacions cal fer cada vegada que fem una passada endavant en el nostre model. Normalment són xarxes neuronals, en aquest cas avui només és una única funció. Llavors, en aquesta funció forward, que és on hi haurem de passar les dades que s'hauran de calcular, les dades d'entrada, normalment serà X, de fet, però vaja, podeu fer el que volguéssiu. Però vaja, l'estructura bàsica serà la que teniu aquí, la que us ensenyo ara. Val? Aquest serà l'esquema que sempre utilitzarem per crear xarxes neuronals amb el PyTorch. Importem el paquet de xarxes neuronals, NN de Neural Networks, i diem, vale, ara farem una xarxa que direm regressor lineal. Aquest és un nom que posem nosaltres. I diem, això, aquesta classe, és del tipus NN mòdul. Crec que això l'altre dia vam veure-ho quan vam fer una petita regressió, em sembla. Llavors, el mètode init que us deia, que sempre s'apareix, primer de tot comencem fent aquesta crida, super init. Això que fa és cridar el mètode init de la classe mòdul, on hi ha potser altres coses que s'inicialitzen. És igual, això està implantat dins de PyTorch. I ara sí que li definim els components de la nostra xarxa. Què necessitarem? Això és un regressor lineal supersimple, només té dos paràmetres, el pes, el W, i el biaix, el B. I aquí el que fem és què estem fent aquí, en aquestes crides NN parameter touch randena. Què creieu que estem fent en aquest punt? Perquè estem fent N parameter run touch punt rand N1. Perfecte. La resposta que ha posat al xat és a posar dades aleatòries per entrenar. O sigui, aquí el que estem fent és, que es diu inicialitzar els pesos i el biaix. Mira, encara hi ha una resposta més exacta. Sí? Aquí estem, perquè la primera passada, o sigui, això, recordeu com funcionen les xarxes, el que fem és inicialitzem els paràmetres, passem dades, calculem l'error i ara que tenim l'error, actualitzem els paràmetres. Però a la primera passada ha d'haver-hi algun número, ja. Encara que sigui aleatori, ha d'haver-hi algun número per on començar. És quan inicialitzem aquests paràmetres, és quan, si voleu, podeu pensar en aquelles superfícies de pèrdues, és quan decidim des de quin punt comencem d'aquella superfície per anar a buscar el mínim local que puguem, on puguem acostar-nos. Per tant, inicialitzem de forma aleatòria. Això és a la part de l'init. I al mètode de forward, el que fem és dir, val, sempre farem forward self i les dades d'entrada, típicament només hi haurà una dada d'entrada, en aquest cas una variable x, i què li direm? Direm, mira, doncs per el que has de fer per calcular les dades, el valor de sortida d'aquesta mini xarxa, que no és ni una xarxa, has d'agafar el paràmetre W, multiplicar-lo per x i sumar-hi el biaix. I això serà y i retornes aquest valor i així és com definim el regressor lineal. Així que es defineix un regressor lineal en PyTorch. Anem a veure com treballa aquest regressor lineal. Què fem, doncs? Primer de tot, aquí el que estem fent PLT scatter està com, primer de tot, està inicialitzant una gràfica on visualitza les parelles TrainX i Trainee. Per tant, recordeu que el TrainX i Trainee és el que hem fet aquí, són les dades d'entrenament X i Y. I llavors, per altra banda, teníem les dades de prova, però el que farem és visualitzar les d'entrenament. Instanciem el model, per tant, diem, creem una instància del regressor lineal. I, de fet, bueno, ara el que fem és agafem les dades X, creem un tensor amb les dades X que havíem creat, ho haguéssim pogut fer abans, de fet, això, no calia
Però recordeu sobretot que per treballar amb regressors d'aquest estil cal, de PyTorch, sempre cal crear tensors, val? No li poseu NumPy, s'esqueixarà. Sempre heu de crear estructures de dades del tipus tensors. Agafem les dades TextX, que era un array NumPy, el passem, creem un tensor de floats i ara aquest tensor, aquí, si aquest TextX en aquesta línia, anem a dir, es transforma entre un array de la classe NumPy en un tensor de la classe PyTorch, que és el que necessitem. I ara sí que li podem enxufar, posar sobre la nostra instància de regressor lineal. I això ens dona tota una sèrie de prediccions. A continuació, el que fa és dir, bueno, ara en aquest plot, aquest PLT vol dir dibuixar. El que farem serà dibuixar, agafem les dades de test que teníem i visualitzem, diguem que també visualitza la sortida del nostre regressor lineal. I a més, traurem per pantalla els valors de doble IP. Estic veient que no he executat, oi? Res d'això. Estic comentant el codi i no estic executant res. Executo aquí, la generació de les dades. Mira, això no hauria d'haver fet abans. Això són les dades que hem generat d'entrenament. I les de test no les hem visualitzat, perquè al principi no les veu. Però fixeu-vos, quan hem vist les dades d'entrenament abans, tenim una distribució de dades que segueixen l'evolució d'una línia, no? D'aquesta línia que teníem. D'aquesta línia que tenim, però amb el soroll. Sí? Si li traies el soroll, això suposo que puc fer-ho així, trec el soroll, què passarà si trec el soroll? Què hauria de passar? Les dades d'entrenament. Com les veuré? Ens apretar? Ja arriba. Una hipòtesi de com les veuré. Una recta, anem a mirar com queda. Si una recta ben bé no, perquè no estic connectant els punts, però sí que els punts queden alineats, no? Queden alineats en línia recta. Però, bueno, que volem, les volem amb soroll, eh? Per tant, poso la... Els poso amb el soroll. Val. Llavors, amb aquestes dades d'entrenament, les que siguin, les dades de test les hem executat, les dades de test, definim el regressor lineal i agafem les dades de test i les posem per regressor lineal. Resultat, en aquest cas, el que tenim de les dades de test són les que teniu a baix. Vale. Què us ha semblat? Si aquí el que veiem amb taronja és la sortida de regressor lineal quan li hem posat les dades de test X. Creieu que ha fet una bona aproximació del problema que havia de resoldre en aquest cas? Ho ha fet bé? No ho ha fet bé. Per tant, què hem fet malament? Què hauríem de fer perquè això faci alguna cosa útil? Si no en concret, conceptualment, què no hem fet? Si tenim un problema o ja és el que esperàveu que passés? Un dels comentaris és aplicar gradients. Vale, sí, en part sí, però o sigui, els gradients servien per fer què? O sigui, amb els gradients, què és el que estimem amb els gradients? O sigui, els gradients calculen a partir de les funcions de pèrdues. Vale, hauríem de calcular funcions de pèrdues. Aquí no hem calculat res, però com a concepte més bàsic, el fet de calcular gradients és per fer... Què? Quin és l'objectiu d'un entrenament? Entrenar, val? I entrenar vol dir estimar què? Vale, corregir els pesos o estimar els pesos, val? I el biaix. Per tant, en aquest cas tenim un valor de pes,
el B doble i un biaix, el B. Aquesta recta que teniu aquí, que bueno, aquesta com línia de punts que teniu aquí, per què creieu que aquests punts han quedat a línia recta? Per què no han quedat com de forma aleatòria posat sobre el, sobre la gràfica? El taronja és el test, i el blau és el, els dades d'entrenament. O, en altres paraules, els valors que defineixen, si els paràmetres que defineixen la recta taronja, en quin moment els hem definit del codi? En quin moment hem fet alguna cosa que han definit que aquesta recta havia de tenir aquesta pinta? Tindria aquesta pinta. A la funció forward. O sigui, la funció, vale, la funció forward, el que hem fet és, la funció forward, que és aquesta d'aquí, aquesta d'aquí, el que fa és, tu li entres un valor x i el que fa és multiplicar-ho per b doble i sumar-hi el biaix. I això dona les x. I això ho està fent per moltes x, perquè hem generat, o sigui, les x són les que estem entrant-li aquí, test x, i a test x que l'hem generat abans, que és aquí, hem generat de forma aleatòria, uniforme, crec que era 200 mostres, no? Sembla que eren 200 mostres. 200 mostres. Això va entre 0 i 1, però multipliquem entre x span, que és 10, per tant, però és entre 0 i 10, que és el que veieu a les gràfiques. Aquí és on generem les mostres x. Les mostres x les passem totes de cop en el regressor lineal, cadascuna d'elles passa per aquesta funció forward, per cadascuna d'elles treu una x, y, i quan les pintem, quan pintem les parelles, aquesta d'aquí, aquí, en aquest punt és quan tirem el regressor lineal, i després pintem les y's amb les x, que és aquest test x que veieu aquí, i aquesta y. Això és aquesta y i aquest test x. El fet que hi hagi, torno a la pregunta d'abans, el fet que quedi aquesta forma així com de línia recta, amb aquesta pendent i voleu aquest biaix, en quin punt del codi que hem vist ara s'ha definit que havia, o sí, s'ha definit, s'ha donat aquests, s'ha decidit aquest valor de pendent i de biaix. No és la funció forward, és un altre lloc. Anem a provar, a veure si funciona. Tinc una teoria, no estic segur si funcionarà. Torno a executar aquest i ara torno a executar aquest. A veure, això ara està... No, recordo, no tinc clar si ha canviat. Això va de 0 a una mica menys. Torno a executar això. Torno a executar això. No, sempre dona el mateix, però bueno. Donar el mateix perquè hi ha un sit. Si aquesta línia recta que teniu aquí, en taronja, val, ve definida per aquest paràmetre B doble i aquest paràmetre B que hem inicialitzat en aquest punt. Llavors, la pregunta és, aquest paràmetre B doble i B l'hem inicialitzat de forma aleatòria. Per tant, és d'esperar que si no els hem modificat, si no hem intentat aprendre res, és d'esperar que quedi una recta que no s'ajusta a les dades d'entrenament. De fet, en el codi, ara mateix, no, en cap moment hem utilitzat les dades d'entrenament. Només les hem utilitzat aquí per pintar aquests punts blaus. Això és tot. Sí? De fet, en concret, aquí, el que teniu és el valor del B doble i de la B que teníem. Això està intentant, menys 0,6, està intentant si a l'hora de, si repetia aquesta execució, si em donava uns altres valors, però crec que no. Crec que sempre, ah, no, mira, ara sí que ha canviat. Sí, sí que ha canviat, sí. Veieu aquestes B doble i aquestes B? Han canviat ara?
Més que a nivell d'escala no es veu per tal com està. O sigui, aquesta recta va canviar la seva forma, només que sempre queda molt avall perquè no està com escalat. Per tant, potser no es visualitza molt, però si mireu els valors W i B, que són els de la recta carbassa, els que estan ara mateix dins el regressó lineal, van variant perquè provenen d'aquest punt d'aquí, de la inicialització aleatòria. El torno a executar, sortirà un valor diferent, no? 0,8, 0,22. Mira, ara veieu la recta, ara potser veu més, potser que se'n va cap amunt. Sí? Molt bé, doncs ja tenim el primer pas fet. Per tant, ara el que esteu veient és que si no entreneu res, òbviament les prediccions que feu no s'ajusten per res als vostres dades. Si tinguéssim aquest sistema, no funcionaria per res. Per tant, anem a veure, intentar resoldre el problema, no? Per resoldre el problema, crec que això algú d'altres abans ho deia, el que hem de fer és aplicar l'algoritme de retropropagació i anar actualitzant els paràmetres utilitzant un algoritme que es diu del gradient estocàstic, que més o menys vol dir anar canviant els paràmetres a poc a poc. El proper dia us explicaré amb més detall què vol dir tot això, però hi ha uns algoritmes que permeten anar estimant a poc a poc. Llavors, què farem ara? Ara el que farem primer de tot és agafar les dades que hem generat, les aleatoritzarem, que això sempre va bé, i ara sí que farem bé l'entrenament correcte del regressor lineal. Val, recordeu com funcionava el sistema. Aquí el que hem de fer és tenim regressor lineal, que és el que volem aprendre. Aquí el que fem és preparem les dades, agafem totes les dades X i les posem totes en un tensor de floats. Fem totes les prediccions, posem una tensor de les Y i de floats. Diem que entrenem durant 10 èpoques, vol dir que el sistema haurà 10 vegades les dades d'entrenament i que actualitzarem les dades, els paràmetres de la xarxa del perceptró, en aquest cas, els actualitzem cada 5 mostres. Val? Aquest concepte us explicaré millor el proper dia de classe, però bàsicament vol dir que, crec que vaig mencionar-lo l'altre dia, ja, però vol dir que no és que actualitzem els paràmetres per cada mostra, no és que fem una mostra, calculem la funció de pèrdues, els gradients i actualitzem, sinó que acumulem gradients sobre unes quantes mostres, en concret 5, que és la mida del lot, batch size, i després actualitzem. O sigui, són paquetets de mostres que acumulem els seus gradients abans d'actualitzar els paràmetres. I per altra banda hi ha el coeficient d'aprenentatge, el learning rate, que el posem per 0,01. És 1 per 10 a la menys 2, vol dir això. Què més? Quina funció de pèrdues utilitzem? Això és un problema de regressió. I aquí ve aquesta part que us deia abans de les funcionals, del tors funcional. Si el que farem ara és apuntar a una funció que té implementat, que ja està pensada per implementar la funció de pèrdues del error quadràtic mitjà. Després, inicialitzem el que es diu optimitzador, que és aquest gradient estocàstic descendent. Ho explicaré en detall en una classe posterior, però que bàsicament és el que s'encarrega d'anar actualitzant els paràmetres del perceptró, en aquest cas, pas a pas. Va, hi ha una pregunta que em demana que torni a explicar la variable aquesta de número d'èpoques. El número d'èpoques el que defineix és quantes vegades, o sigui, acaba definint quantes vegades actualitzar els paràmetres del meu model abans de parar l'entrenament. Perquè, vull dir, això és, el procés d'entrenament és iteratiu. Per tant, així, a priori, podria estar iterant fins a l'infinit. Llavors, d'alguna forma, li has de posar un criteri per dir, val, quan passi això, para ja d'actualitzar-te. En aquest cas, el criteri és el número d'èpoques, que es diu. En aquest cas serà de 10. Una època és, quan he vist totes les dades d'entrenament, allò és una època.
Llavors, aquí inicialitza uns paràmetres, veureu que això s'utilitza després, es posa a 0, i aquí comença, de fet és el que em preguntàveu de les èpoques, el bucle de les èpoques. Aquí, que diu és, bueno, per cadascuna de les èpoques, en el rang entre 1 i número d'èpoques més 1, sí, això, aquesta forma de fer aquest bucle que fa és itera, en aquest cas, 10 èpoques. De 1 fins a 11, això, de fet, això fa 10 iteracions. Si el deixés en un èpoc, només en faria 9, perquè comença l'1. Llavors, aquesta part d'aquí, que potser és una mica més complicada, el que està fent és estar... selecciona els índexs de principi i de final de les mostres a dins d'un lot de mostres amb la funció zip. Això potser és massa complicat, però bàsicament creieu-vos que en aquest for el que està fent és, en aquest cas, és agafar les 5 següents mostres de totes les meves dades d'entrenament, en aquest cas. Bueno, aquí agafa els índexs. Amb els índexs diu, vale, ara en X agafes tot el vector de totes les mostres de X d'entrenament. Recordeu que aquesta X estava per aquí darrere. Això fa el dataset. En la definició. La X. Aquí. Les dades d'entrenament. L'entrada, les etiquetes. Agafa el... Aquí tindrem el lot de 5 mostres, les seves X i les seves Ys respectives. I ara el que ens falta és aquest tros de codi. Aquest tros de codi el que farà, el teniu a mitges, i serà la vostra tasca, és dir, bueno, heu de I serà... Sí, seran les dades predites. Sí? Per tant, el que heu de fer és, heu de pensar com us heu de fer per calcular les prediccions de ressò lineal per a aquestes dades d'entrada que esteu utilitzant. Una vegada les tingueu, el que heu de fer és calcular la funció de la pèrdua, funció de pèrdues. Llavors, per fer-ho, el que heu de fer és utilitzar aquest punter a la funció de pèrdua. Senzillament feu cost, la funció de pèrdua, feu cost i penseu què heu de comparar per calcular la pèrdua. Una vegada tingueu calculades les pèrdues, heu de fer alguna cosa, que vam fer ja l'altre dia, mireu-vos la pràctica de retropropagació. Una vegada hàgiu fet aquesta cosa, heu de fer alguna altra cosa amb el opt, que és l'optimitzador, i que també heu fet la pràctica de retropropagació. I una vegada ja hàgiu fet aquesta cosa d'aquí, heu de fer alguna altra amb l'optimitzador, que també heu de fer la pràctica de retropropagació. Val? Si per resoldre aquesta part, sobretot us heu d'anar a mirar la pràctica de retropropagació. Llavors, el resta de bucle, això que fa és, això està pensat per pintar una corba, on veurem com les pèrdues van, si ho feu bé, les pèrdues van baixant. Quan entreneu, crec que l'altre dia també ja em va pintar una que anava baixant. I finalment, quan s'acaba aquí, això en el Python, val? No hi ha parèntesis pels bucles. Això va tot amb tabuladors. Vol dir que tota aquesta part d'aquí cau dins aquest bucle. Quan acaba, quan ha fet, quan ha acabat una època, sí, tot això d'aquí el que fa és va agafant trossets, aquest for d'aquí va agafant mostres de 5 en 5 dins una època. Quan acaba aquí, arriba a aquest punt, barreja les dades d'entrenament. O sigui, quan fa shuffle dataset, truca aquesta, va executar aquesta funció, que el que fa això és barrejar les dades, les canvia l'ordre. I quan arriba a aquest punt, fa una altra època. Quan ha fet totes les èpoques, al final doncs, pinta com ha evolucionat les corbes de les pèrdues. És el que us tindreu aquí.
Llavors, ara voldria que vosaltres intenteu resoldre aquest problema. Per tant, ara parareu, fem el descans de 10 minuts i us donaré 10 minuts més perquè resolgueu vosaltres el problema. Per tant, això ens anem a 5:15. Vale? A 5:15 seguim i comentem les vostres respostes al vostre problema i, si no, òbviament em plantegeu dubtes. Igualment, jo d'aquí 5 minuts tornaré a estar aquí per si teniu dubtes i voleu anar comentant. Vale? Però ara fem els 10 minuts de descans. Vinga, fins ara. Molt bé. Ja hem fet el descans. Seguim i ara anem a posar la solució. Per tal de resoldre aquest entrenament d'aquest regressor lineal, el que farem és el següent. Agafarem, primer de tot, agafarem les nostres dades d'entrada i les passarem pel regressor lineal. Ho agafem aquí. Després, com que tenim la funció de pèrdues definida aquí dalt, diguem cost, calculem la funció de pèrdues entre les dades de les etiquetes, o sigui, els valors que voldríem predir, i són els valors d'habilitat terreny, i això són els valors realment predits per al regressor lineal. I bueno, això. I ara, quan tenim això, el que hem de fer és, amb la funció de pèrdues, és calcular la retropropagació, per tant, calcular els gradients, els backward. No, tenim els gradients, actualitzem els pesos, i amb l'optimitzador que faci un pas, l'optimitzador que teníem aquí definit, és un optimitzador del gradient estocàstic, i una vegada a fer l'optimitzador, inicialitzem els gradients per si hi ha alguna altra iteració. Val? Això l'altre dia, aquest pas el fèiem abans. I ja està, anem a provar si funciona. Veig que no, aquí he posat dos parèntesis. Tornar a provar. Molt bé, ara aquí veiem la funció de pèrdues, com baixa cap a baix. Sembla cap a zero, per tant, sembla que el regressor està fent una bona feina. Al principi les pèrdues són molt altes i després sembla cap a zero. Fixeu-vos a nivell de valors que, com que hem dit que estem treballant amb un total de 200 mostres d'entrenament, això seria el total d'una època, que estem treballant amb lots batxis de mida 5. Vol dir que en una època, sí que en una època, si hi ha 200 mostres i fem 200 dividit entre 5, això ens dona 40. Vol dir que en una època hi ha 40 lots, 40 batxis. Si en total fem 10 èpoques, aquest 40 multipliquem per 10, i això és tot el número d'iteracions a l'IGX a on ens va. Molt bé, ja tenim aquest exercici completat. Podem seguir endavant. Ja heu entrenat el vostre primer regressor lineal. Anem ara. Ara podem veure el que havíem... Podem repetir la visualització que havíem fet abans. Recordeu que abans havíem visualitzat els nostres valors predits amb uns paràmetres inicialitzats de forma aleatòria comparats amb els paràmetres de les dades d'entrenament. Ara seria esperar que la cosa quadri millor. Això és aquí. Per tant, anem aquí baix, executem la visualització i ara sí que, efectivament, fixeu-vos-hi. Per una banda, les mostres de test segueixen una evolució lineal i, per altra banda, aquí, quan mirem els valors que hem predit, pel valor W, amb l'entrenament que hem fet, hem predit el valor 5,1. Recordeu que nosaltres havíem fixat manualment un número 5 i per al biaix un número 2. Aquests 5 i 2 són els valors que, quan hem generat les dades, nosaltres a mà, de forma aleatòria, això està per aquí dalt... No, 5 més 3, doncs no era 5 més 2, era 5 més 3. Aquí li estàvem posant un 5 més 3. Per tant, a nivell de biaix encara es podria millorar una miqueta més. Però vaja, visualment la cosa quadra bastant bé. Sí? Algun dubte? Entenc que no. Seguim, doncs. Ara el que us demana és, per seguir com visualitzant resultats,
és que escriu el codi per veure com podem visualitzar la predicció d'aquest regressor lineal quan a l'entrada li posem tres valors. Si això és un lot de tres mostres. Si a l'entrada li posem un 0,5, o un 5, o un 8,75. Va? Però li posem el lot de tres mostres tot de cop i volem que ens faci la predicció de les tres i's corresponents d'una sola tirada. Llavors, per fer-ho, bàsicament el que us demana és aquesta part del codi, que és pensar com podem només col·locar-li aquests valors d'entrada. Anem a fer per resoldre aquesta part, potser el més fàcil és, primer tot, pensar el segon dels punts que cal resoldre, que és el i igual. Com aquesta part d'aquí, el i igual, com el faríem? Com ens ho fem en aquest codi que tenim per demanar-li el regressor lineal que ens faci prediccions? Perfecte, té una resposta en el xat que diu senzillament, li diem el regressor lineal, que l'instanciem d'aquesta forma i li passem x. Sí? Llavors, aquesta x d'aquí, com li passem aquestes dades? Com li podem passar aquests tres valors? Aquesta x. Vinga, propostes. Però vostres propostes al xat, vull dir, podeu fer propostes encara. Si teniu dubtes, igualment feu propostes, així almenys anem comentant. Vale, una proposta que ens heu posat al xat és aquesta, la copiaré directament. Que és posar els valors separats per comes, val? Anem a veure què passa. Mira, executar l'últim, eh? Sí. Diu, aquí sembla que quan li passem aquesta X en el regressor logístic s'està queixant, no? Diu que només els tensors d'enters d'únic element poden ser convertits en un índex. Si per alguna forma no li està agradant el format de les dades en què estem posant la X. Llavors, el problema, tal com esteu avisant el xat, és que heu de recordar que quan treballeu amb eines com a PyTorch, les dades no les podeu posar. Si això d'aquí seria un array de Python, no és ni de NumPy, però que per treballar amb PyTorch hem de sempre treballar amb tensors. Llavors, us en recordeu com podíem fer un tensor, que és el que necessitem ara, aquí? Com ens ho podem fer perquè aquests tres valors que volem posar-los, col·locar-los dins un tensor. Com ens ho podríem fer? Perfecte. Hi ha un parell de propostes, que la segona és més afinada que la primera, que diu, doncs, el que podem fer és utilitzar la classe TorchFloatTensor i crec que això haurà de ser així, em sembla. I d'aquesta forma generar un tensor. Ara. Anem a provar. Crec que tinc un error aquí. I és que estic fent un altre tipus d'error. Un error que és... No, ja estava fent bé abans, perdó. Així. S'ha de passar-li d'aquesta forma. Ara. Jo crec que ja m'estava ajudant el codi abans a fer-ho. Fixeu-vos-hi. Ara sí que hem creat el vector, li passem aquest vector com a paràmetre en el constructor de float tensor, ens dona el tensor x, li passem el tensor x per regressor lineal, i ara ja no es queixa per res. I el que fa és aquí ens pinta els valors predits, el print que teniu aquí és els valors predits per cadascun d'aquests tres valors. I a més, tal com està muntat aquest plot scatter, amb els punts verds que veieu són les prediccions per aquests tres punts.
Molt bé, seguim, doncs. Comencem, doncs, ja la part final de la pràctica, que és la regressió logística. Fins ara hem estat treballant en el cas de la regressió lineal. Ara, recordeu que en el cas de la regressió logística, que és el que teniu aquí, val? Ara, després de la part lineal, haurem d'afegir-hi una sigmoide per fer classificació binària. Llavors, recordeu que aquí l'objectiu és fer establir la frontera entre dues classes. Per entrar en aquest model, de com veure l'altre dia, a la classe de pèrdues, hi ha la funció de l'entropia creuada. O sigui, perdó, d'entropia creuada. En el cas en què només hi ha dues classes, això s'anomena entropia, la funció de pèrdua és entropia creuada binària. Ups, binària. Aquí ho posa binary. I sovint això es diu BCE, BCE, de binary cross entropy. Perquè això és la funció de pèrdues que veureu per aquí. Vale? Anem a veure el codi com està fet. Recordeu que ara el que hem de fer és, en lloc d'atacar un problema de regressió, un problema de classificació. Llavors, per fer-ho de nou, engegarem nosaltres les nostres pròpies dades. En concret, suposarem dues classes, la classe 0 i la classe 1, i per a classe 0 el que faig és genero mostres d'una funció normal gaussiana amb, això crec, aquest paràmetre me'n recordo què vol dir, el 2. Anem a mirar-ho, què vol dir? Ah, mira, el tenia aquí. És la dimensió, vale, doncs és la dimensió. Per tant, això són tantes mostres, 200 mostres i dos gossos. I per cada mostra tindrem una X i una Y per poder-ho pintar amb el pla. I per a classe 1 també traurem mostres aleatòries igual, però ara hi sumarem un valor, 2,5. I això seran les dues classes, bàsicament les definirem d'aquesta forma. Aquest biaix serà el que defineix si són de classe 0 o classe 1. Llavors, agafem totes les dades de classe 0 o classe 1, les concatenem per fer les dades d'entrada, X, i per posar-los, per tenir el conjunt d'entrenament, que serien les etiquetes 0 i 1, què fem? Doncs el mateix número de mostres, generem tot de zeros i després concatenem tot d'uns, el mateix número de mostres. Això és com fer com un gran vector, primer en aquest cas, de 1.000 mostres, 1.000 zeros i després 1.000 uns. Això és el que estem fent en aquest tros de codi. Si ara totes aquestes dades les visualitzem, que aquí teniu el codi per visualitzar-ho, executo aquesta part de codi, i pintem el punt 0, 0 i 2,5, 2,5 com molt més gran, això fixat manualment, aquí teniu les mostres que hem generat, pintades sobre un pla, val? Per sortir-hi les dues dimensions. Molt bé, ja tenim les nostres dades d'entrenament. Ara arriba la vostra feina. Què hem de fer? Primer de tot, hem de modificar el que seria el perceptró o definir una nova eina, un regressor logístic, en el qual ara us l'ompliu vosaltres amb el que ja heu vist, amb el que ja sabeu i amb el que ja heu vist abans amb el del codi. Necessito que poseu aquí com fer la part lineal i com fer la part aquí de l'activació. I quan ho tingueu fet, també implementeu la part de la passada forward. Sí? Si en cas, com que això també vull que ho treballeu vosaltres i ho penseu una estona, ho encadem tot, vale? Ara us... O sigui, donaré la solució a les 6. Ara, si en cas jo paro, us deixo que treballeu vosaltres. Jo estic aquí, però no... Per enregistrament us deixaré treballar i a les 6 donaré la solució. Per tant,
us ho combineu amb el descans. Descans, anem a fer la solució del regressor logístic. Vaig a compartir la pantalla. Ja teniu aquí la solució. El que havíem de fer, és, per una banda, afegir una capa linear, és una mica el que us havia comentat aquí abans. Cal tenir la part lineal i després afegir-hi la sigmoide, fins que hi ha un codi d'aquest estil. Si implementem en concret una part lineal, com que les nostres dades d'entrada tenen dimensionalitat 2, li hem de dir que la dimensió de les dades d'entrada és 2, i com que la sortida és senzillament a valor vertical, valor de la predicció del regressor logístic, és només l'única dimensió, o valors propers a 0 o valors propers a 1, però és un únic escalar. Per tant, la sortida és dimensió 1. L'activació hem dit que posarem una sigmoide, aquí doncs, fem tota la inicialització, i després per definir la passada cap endavant, el que fem és que donada una mostra X o un tensor X, el que fem és passar per la projecció, i la sortida passa per la projecció lineal, la sortida passa per l'activació de la sigmoide. Molt bé, doncs executem el codi, a veure si està tot bé. No s'ha queixat, per tant suposo que bé. Molt bé, llavors, per acabar el codi, el que hem de fer és inspirar-nos amb el que hem vist abans de la regressió lineal. En concret, aquí també et posa un... Ara la mida dels lots serà més gran, de 15. Canvio el ratio d'aprenentatge. I el número d'èpoques, 200 èpoques. Això una mica, ja està pensat perquè funcioni bé. ¿Vale? Llavors, què fem? Instanciem el regressor logístic. Agafem les dades i les preparem. A partir del training, si trainee, creem uns tensors que ens vagin bé de mides, definim el nombre d'èpoques, mida de lots. I ara la funció de pèrdues és com que és un problema de classificació, utilitzarem l'entropia creuada. En concret, quan hi ha dues classes, s'anomena l'entropia creuada binària. En anglès, binary cross entropy, que veureu que se li fa referència com a BCE. Si mireu la documentació, es correspon a BCLOS, si mireu la forma no funcional del PyTorch. Llavors, el que falta ara aquí és posar tota la part que falta aquí dins, no? Heu de mirar una mica què hem fet en el regressor lineal. I anem completant-ho. Anem a veure. El que faré, jo crec, perquè és gairebé igual, és copiar el codi del regressor lineal. Sí, a veure. Faré copiar el codi del regressor lineal, llavors modificarem les coses que volem canviar. Vale? Per tant, a partir d'aquí, ups. Faig el regressor lineal, agafo el codi. I me'l copio en el regressor logístic. Aquí. Val. Quan feu això, si feu això, val? L'error ultramega típic és no canviar aquesta part d'aquí. Val? Aquesta part d'aquí fa referència al regressor lineal i ara hem instanciat el regressor logístic. Com teniu, instanciat aquí és LO. Llavors, sobretot, canvieu això, perquè si no és el típic que intenta l'ORREC, perdó. A més a més, ja ho he escrit jo malament. L'ORREC, LORREC. Ara. Llavors, què diferent? Això no canvia res, això no canvia res. Regressor logístic, la funció de cost, step. I
I jo crec que no canvia res més, em sembla. Anem a provar, vale? No hi ha algun error, per tant, m'he equivocat en alguna cosa. Aquí falta un tros de codi, no, aquí? O no? Crec que això no hauria d'estar aquí, això d'entrada. Vale. Hi ha alguna cosa que m'estic equivocant. Si m'ajudeu entre tots a treure-ho. Tenim la no, crec que la costa està bé, no? X, Y. No, no crec que canviï, si canviem això, em sembla. Però bé, per això no paria enregistrament. O sí. Era això? Ah, era això. No, no era això perquè no està entrenant. Però si no paria enregistrament. Molt bé, ja hem resolt, gràcies a la discussió amb els estudiants, on estava el problema. El problema estava aquí, que en l'optimitzador també havia de canviar el fet que l'optimitzador apuntés cap al regressor logístic, no al regressor lineal. Val? Per tant, els dos llocs del codi on havíem de canviar era aquí en l'optimitzador i també aquí a l'hora de fer la invocació del regressor logístic en lloc de lineal. O sigui, això són les dues modificacions respecte al codi que ja teníem escrit abans pel regressor lineal. Per tant, ara, si l'executo, fa l'entrenament, podem mirar la funcions de pèrdues, i aquí veieu una funció de pèrdues va baixant, de seguida baixa, no calia fer tantes èpoques, no? Podríem fer algunes menys i tot, potser quedaria més bonic. Ara, no sé. Ah, mira, aquí ja està a 100. Encara, de fet, encara són masses i tot, a veure si fem 20, potser en tenim prou. I potser es veu alguna cosa més. Molt bé, i ara l'última part és veure com visualitzar el resultat. Recordeu que el que hem fet és estimar com mapejar les dades de forma que quedin ben encarades amb la sigmoide. Llavors, en aquesta última part el que fa és mostrar una gràfica que, de fet, crec que ja veu a classe. No entrem amb els detalls. Crec que ja hauria de funcionar així mateix, no? Aquí es defineix el codi i ara aquí baix sí que el que fa és visualitzar el que seria la regressió logística pels dos pesos. O sigui, aquell que teniu en blau i en carbàs és les centroides de les nostres dues gaussianes. I teniu pintada en aquesta gràfica la forma de sigmoide. Vale. Ara, després de resoldre els dubtes, deixeu-me que jugui una miqueta amb això. A més, aquí el que podeu fer una miqueta és quan fa la relació logística, podeu jugar amb aquesta variable per tal de canviar com s'inicialitza. Crec que llavors dona diferents inicialitzacions. Aquí veureu que el que feu és què passa si tenim una regressió logística totalment aleatòria. Val? Aquí no està fent res. I ara si agafem si això aquí que estic fent és estic dibuixant una regressió logística no entrenada. Llavors, depenent del número que li posi aquí, això em pinta una sigmoide orientada com li sembla.
Puc anar canviant aquí. No sé si torno a repetir el mateix. Sí, el mateix. Vaja, però això seria com una sigmoide posada aleatòriament. En canvi, si posem el que hem entrenat, que és l'interessant, aquesta és la que hem entrenat. Aquí sí que veieu que la forma de sigmoide ajusta de forma que la part de l'1 va amb les mostres carbasses i la part del 0, el que va baix de tot, està centrada en les mostres blaves de la classe 0. I la idea és comparar aquesta superfície respecte a la que podem anar traient aquí amb diferents números aquí aleatoris. Per cada número aleatori que posareu, una mica dona paràmetres aleatoris a un regressor logístic. I llavors queden formes molt estranyes. En canvi, el que hem entrenat sí que ho separa bé. I fins aquí, al final d'aquesta pràctica, per l'enregistrament.